Gracias, señora presidenta, gracias al señor Abelló por su comparecencia. Eh, por seguir un poco con la concreción, porque yo creo que hemos estado hablando mucho rato sobre el modelo general del consorcio, sobre el cayó del consorcio, pero en realidad lo que aquí se viene a, a dilucidar o intentar poner luz, que ya veremos si se puede o no, es sobre determinadas dudas, como está dicho últimamente, y yo creo que es bueno que entonces hablemos eh, de esas dudas dudas que no ha puesto sobre la mesa este Parlamento, sino también, eh, como os he dicho antes, la Sindicatura de Cuentas, la Oficina Antifraude, eh, y ahora están manos de la Fiscalía y veremos cómo, cómo se resuelve. Algunas de estas, ya digo, no el modelo, sino algunas actividades concretas que pueden ser susceptibles de necesitar eh, esas, esas aclaraciones. Y básicamente esta comparecencia entiendo que es para ver la relación entre el consorcio y el grupo SERS. Como su nombre indicaba. Bien, eh, usted ha negado ninguna relación directa, directa entre el consorcio y el grupo SERS. El anterior, las anteriores comparecencias del lunes pasado, pues yo, yo creo que, por lo menos para mí, se llegaron a, a algunos puntos importantes y, y me gustaría partir de ahí y no empezar otra vez de cero, sino partir de ahí. Yo creo que. Uno de los nudos gordianos es se, se, dicho, se ha dicho por parte de los comparecientes los tres anteriores y usted también lo ha comentado hoy que las decisiones se tomaban en los centros que el consorcio no tomaba decisiones sino que las decisiones se tomaban en los centros. El problema que se vio ya el lunes pasado es que la dirección de esos centros correspondía al consorcio, porque como usted bueno, en algunos de los casos como usted ha dicho hoy eh, Ustedes eh, vendió, daban el servicio de gestión, con lo cual eh, llevaban la gestión del centro y llevando la gestión del centro tomaban decisiones sobre eh, compras de esos centros a través de esa, de esa gestión. Con lo cual, esa relación que usted ha negado de forma indirecta, a mí me parece que sí, que se produce de forma directa. El consorcio en el que está el señor Vago designa o uh, da la gestión de lleva la función de la gestión de los centros y la gestión del centro contrata con una empresa en este caso SERS propiedad o de la que es directivo el señor eh, Vago cómo valora usted me gustaría saber cómo valora usted esa circunstancia y se si cree que bueno que eso entra dentro de la normalidad o se, se tenía que haber actuado de forma de forma diferente No, la, meva, la meva afirmació en aquest sentit és que no és el directiu que pren la decisió que jo sàpiga, sinó que són els òrgans de govern, les compres les prenen els òrgans de govern i els òrgans de govern tenen el seu punt d'autonomia i fins i tot tenen el punt d'autonomia respecte al Consorci. I per tant, és a dir, hi ha, hi ha, hi ha, un fil que vostè, senyor diputat, troba i que, en fi, no, no, jo no puc dir res, no és que, dir que, no, que no hi és aquest fil, no? Jo, continuo afirmant que no hi és què puc dir? Que, efectivament, hi ha, diguéssim, una decisió, un òrgan de decisió, que és l'ordre de govern. I l'ordre de govern d'aquella institució, d'aquella entitat, és el que em toca esperar una decisió. Sí, sí, la qüestió per a veure si existe l'hilo o no és si en ese órgano de govern està format per gestores designats per el consorci. No, gestores segur que no. no la decisió, un òrgan de govern, això forma un òrgan de direcció eh? de gestió directament, però els òrgans de govern no, i els òrgans de govern són els que prenen decisions, i i, el, i els òrgans de govern els, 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 proposen els, els, eh, els propietaris, no? els responsables uh, polítics, però dic, polítics en aquest sentit no vull dir que, que siguin d'estructura política, no? Por ejemplo, yendo a, a casos concretos, eh, que usted también ha mencionado, hospital de, de Mataró, ¿Eh? La gestión se encomienda al consorcio a través de la empresa filial. El consorcio designa un gerente y, en los casos en los que no hace falta, que en aquel momento no hacía falta, en muchos de los casos para la contratación no hace falta concurso, es el gerente el que tiene la capacidad de contratar directamente. En este caso, se contrató a través del gerente directamente el servicio de cocina a la empresa SERS. En este caso, un caso concreto, que es el del hospital de Mataró, creo que era el año 93, ¿se produce ese hilo? ¿Usted ve que en ese momento es el gerente, no hay otro órgano, bueno, es el gerente el que contrata directamente a la empresa a ser el servicio de cocina? Sí, sí ¿sabe és pasa? Es que yo creo que hay un tema que, no sé, si usted creu que desde el consorci estaban preocupats, ni tan sols el Bagó, eh, que bien aseguro, de si la cuina de Mataró la portava cuina certs o la portava... No sé com es diuen les altres companyies, de veritat. És que no. Està, de veritat, eh, diputat, no, no. no... A mi no m'ha preocupat. A gent saber... O sigui, L'important és la qualitat de la cuina. Jo, fins i si la cuina la portava l'una a l'altra. És que de veritat, no... no. Disculpi, eh? No m'interessa gens. És que no m'interessa gens. Espero no, no ofendre el que no és, la, no és la meva voluntat, eh? No m'interessa gens. I li ben asseguro, jo amb tota seguretat, no, i jo crec que ningú en el terreny de Mataró, que no sé de quina persona d'això és, si nosaltres li anéssim a dir, escolti, que contracta amb aquesta empresa, és que, vamos, és que, és que no se m'ocorriria, és que no... no sé què passaria. Perquè és que d'entrada s'estranyaria, diu, què dius ara? <laughs> és que, com que no tens l'hàbit, no tan cuando cuandore eso usted dice que no, que no le preocupa que usted le, le preocupaba era la calidad asistencial y estoy seguro de, de ello pero quizás eh, ese es el problema no cree que ustedes que se deberían haber empezado a preocupar eh, de esa situación de, de que en el consorcio hubiera eh, una persona tan relevante como el señor vago y que además él fuera eh, la cabeza digamos de una empresa que contrata con los con los centros con los centros que están eh, concentrados en el consorcio no cree que esa falta de preocupación quizás ha dado lugar a, a, a que luego dudas? al cabo del tiempo pues se haya puesto eh, en cuestión esa serie de, de de qüestions, sí, és a ser de contratacions? És possible no? que hagin, diguéssim, tinguem una visió diferent, no? Diguem una visió diferent, uns, diguéssim, denunciants, que m'agradaria a vegades saber. Eh, segurament jo relativitzo, i potser relativitzo massa, eh? potser sí, no? relativitzo aquelles coses que em sembla que són re... que es poden relativitzar. Eh? I, I la veritat és que l'aportació del senyor Bagó al Consorci em sembla tan important, i tinc tant la convicció que ell mai ha demanat... En tot cas, em sembla que cuina certs, pel que és el grup turístic, és, un, és una pagata minut, jo crec que no té això. I em sembla que té... S ha dit algú a l'inici, no? Que ja tenia menys contractes que no pas. O sigui, que, que podria tenir molts més. No recordo mai cap queixa d'altres contratistes d'això, de no, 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 no recordo. I, per tant, eh, lamento, senyor diputat, i els senyors diputats i senyors diputats, que jo espero que no interpretin que frivolitzo. No, eh, és que... Uf. Ho sento, ho sento. I per això, també a l'inici, és a dir, si hi ha uns dubtes més o menys raonables, tinguem, jo els demano, tinguin vostès en tot cas una actitud que segur que la tenen, eh? no, no, no és que els hi reclami. Busquem en tot cas de superar com s'han produït i per què s'han produït. Nosaltres tenim una, una visió. Jo crec que és molt bo que hi hagi empresaris en els òrgans de govern dels centres. Jo crec que és molt bo. En el model que nosaltres representem, que ens aportin aquesta visió en, la, en els òrgans de prendre decisions, eh, ens sembla que és molt bo. Per què el senyor Bagó? El senyor Bagó per dues raons. Una, perquè havia estat alcalde i havia estat president del Consorci, i havia estat, i per tant, diguéssim, complia dos objectius que teníem. Tenia aquesta visió municipal, local, territorial, havia defensat un model, diguéssim, d'integració política o partidista, o de, de treure, diguéssim, de la concepció partit, i aportava això. En fi, allò de la cuina... O... <laughs> Què vol que li digui? No, no, no té cap passat està fent sentit. I per això els hi demano, perdona, perdona, presidenta, per això els hi demano que busquem, solu busquem solucions, busquem ap aportacions, busquem-les. No? Eh, busquem Perquè per la seva informació té menys d'un minut. Eh, sí, además, además de buscar solucions, supongo que, que primero intentar hacer lo que ha pasado y en caso de que haya algo de autocrítica que de momento no no se ha oído demasiada en esta en esta comisión pues también que se ponga sobre la mesa porque para poner soluciones hay que ver cuáles fueron los defectos ¿no? desde el punto de vista eh, quizás falta de control y quizás esa falta de preocupación porque una persona además de tener eh, digamos la, la faceta de, de alcalde y la faceta eh, de gestor pues tenga también la faceta de empresario que, que, que contrata con, con los centros pues quizás eh, ahora se ve con, con preocupación y quizás en ese momento ustedes no le dieron importancia y habrá que ver luego al final si eso tiene o no trascendencia pues, vista jurídico político etcétera etcétera una, una última pregunta el, el modelo del consorcio con en plan holding con las empresas que se crean que se crean posteriormente es muy similar al modelo de innova también como con el holding de empresas que dependen del grupo. ¿Es usted, ¿Cómo se how inspira se modelos? estos it misma modelos? Tiene usted un models? la misma inspiración? ¿Es usted un poco la persona ¿Se inspira estos modelos? Se hace conjuntamente con, con otras personas? ¿Se toma un modelo de fuera que va a las dos? no, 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 conexión entre no, no, Me gustaría que me no, un poco esta creación de este modelo de holding que eh, aparece en el consorcio y vemos que también aparece en Innova. Jo, jo d'innova no tinc res a veure, nosaltres, jo, en la meva època no es va crear Innova, és posterior. El que sí, el que sí reconec, que jo soc, soc un obsès de buscar models de prestació de serveis i, per tant, d'utilitzar, amb allò que em, que em vaig formar, habilitats de gestió en el món de les empreses públiques això sí, i per tant, a Reus, eh, jo tinc una responsabilitat política de que s'hagi creat societats, no solament la de l'hospital, que em sembla que ha quedat la tenir la dintre el pressupost, era com un, era un drama, era, jo crec que era una incorrecció absoluta, ho van fer també amb aigües i amb algunes altres coses. Permeti'm que li digui, que, jo, jo tinc aquesta opinió, eh, que digui, no? és a dir, quan nosaltres, com un alcalde un ajuntament fa una concessió de la gestió d'aigües, a una empresa privada, segur que una empresa privada ho farà molt bé, segur. Però és que l'estem donant un monopoli, perquè només hi ha un, hi ha un, un de, distribuï, de distribuïdor. Tot Reus és una ciutat que ha patit molta set, moltes necessitats d'aigua, moltes. No sé si jo explico històries, és, és realment molt curiós, eh? molt interessant, apassionant, he après molt eh, en aquest camp, però també li diré en aquest sentit que nosaltres entenem que una empresa normal, el seu objectiu ha de ser facturar. Com més facturi, millor. Però a vegades l'objectiu no ha d'estar amb la facturació. Pot estar amb l'estalvi. Dic, hi ha conceptes que des de la capacitat pública jo crec que nosaltres podem aportar. Això és, és, veritat, totes aquestes coses tenen allò un, un cert perill. El que em va succeir a mi dos anys després va crear Innova i va crear, diguéssim, un, un, un holding i va crear, primer va fer això del cash pooling, no sé què, no? Em que això va la Generalitat, no, no, no sé ben bé si sí, sé què és, però no sé jo, i després bueno, van entendre de crear aquesta unitat. Mm, no li de...